consum de fruita i verdura és determinant per la salut. Les propietats beneficioses d'aquests productes són majors, com més a prop es troba l'aliment respecte del consumidor. Ens ho expliquen des de la parada Cal Helena de la plaça Mercat d'Olot. Allà es troba la nostra companya Paula Núñez. El consum de fruita i verdura és molt important per la nostra salut, ens permet portar una dieta saludable i sobretot prevenir malalties. Això ho saben molt bé a la parada de la plaça Mercat on avui ens trobem, és Fruites Cal Helena. Helena Carreras, la fruita de temporada i de proximitat, no? Sí, això és molt important, que la fruita sigui de proximitat vol dir que és més rica en vitamines perquè s'acaba de tallar l'arbre i de seguida la podem consumir. Això és el més important. Ara, hi ha èpoques a l'any que és important tenir diferent varietat de fruita perquè no sigui una cosa molt monòtona. Veiem molt color aquí a la vostra parada, però ara per dates, quina és la fruita que toca? Ara estem acabant l'època d'estiu, bueno, encara hi ha xíndria, meló i préssecs, que van començar de Torroella i així, i cada cop és més lluny, Lleida, i ara quan s'acabi això comença la fruita d'hivern, que és la taronja, la mandarina, el plàtan, les pomes. I sobretot, Helena, també aquesta fruita i aquesta verdura, com dèiem al principi, al màxim de propera. Sí, és molt important. Llavors, nosaltres la parada la tenim dividida en dos parts, la fruita i la verdura. La verdura és d'uns productors de Sal, Riudellots, Fornells, tot això, i cada cop i l'altra part és la fruita, que la fruita és en aquests moments d'aquí, però cada cop van més lluny. Això és el que tenim dividint la parada en dos. Helena Carreras, moltes gràcies. Qualitat, proximitat i sobretot molt de color és el que podem trobar a la parada de fruites i verdures Cal Helena de la plaça Mercat d'Olot.